I la Policia Nacional ha detingut un home i una dona acusats d'haver comès un robatori amb violència a una sala de jocs de Palma l'estiu passat. L'home té 29 anys i la dona 20. Tots dos són d'ètnia gitana. Aquestes imatges corresponen a la nit del robatori. La càmera de seguretat de la sala ho va gravar tot. S'hi pot veure com entra el lladre amb la cara tapada i amb una gorra. L'home bota la barra del saló, es tira damunt la cambrera i la intimida amb crits i amb la intenció de pagar-li mentre li exigeix que fiqui els doblers de la caixa a dins una motxilla que són de més 2.000 euros. El detingut tenia antecedents per haver atracat altres salons recreatius i una ordre de recerca per ingressar a dins la presó.